Hola a tots, soc en Ratafia TC i benvinguts a un nou vídeo. Primer de tot, si sou nous per aquí, us agrairia que us subscrivíssiu, ja sabeu, aquest és el vostre canal del Detectiu Conan en català, l'únic al món, així que què espereu? I activeu la campaneta a ser possible. Bé, posem-nos seriosos, avui us porto una teoria pel canal i és ni més ni menys que sobre en Wakita Kanenori. Com he dit moltes vegades en el meu canal principal, ell no és en Ram, sinó en Whisky, així que us exposaré tots els meus motius que em porten a aquesta única conclusió. Comencem! Bé, encara que pugui semblar una mica estrany, la primera gran pista se'ns dona en el capítol debut de la Rumi Wakasa. En aquest capítol ella diu, a mode de pista, per en Conan, que anava perdut en la investigació, que el whisky és la seva beguda preferida. Li agrada donar-li el mam, senyoreta? Fora bromes, el cas és que aquesta pista sola no ens diu res més enllà de que és el nom d'un licor, però juntament amb els altres elements s'entén tot molt millor. Ara veureu. Quan en Conan resol el cas, diu que s'ha d'utilitzar una cosa que es diu Ordre Iroha, que és igual, no importa, és una cosa japonesa que no ve a compte. El més important és Iroha. Què és Iroha? Sí, és el restaurant de sushi on treballa en Wakita. Alguns podríeu dir que és casualitat, bé, us ho puc comparar, però encara hi ha una altra cosa. Després d'això, i també per resoldre el cas, en Conan menciona Ebisu. I què és Ebisu? Doncs és el déu dels pescadors, que està, doncs, relacionat amb el sushi, òbviament. Va, vinga, feu un petit esforç per unir aquests tres elements, whisky, Iroha i Ebisu. Doncs clar, fa referència que en Wakita Kanenori és en whisky, perquè claríssimament amb Iroha i Ebisu fa referència al lloc de treball d'en Wakita, és a dir, els tres elements junts s'entenen com un de sol, apuntant clarament a en Wakita. Però això no és tot. Com he dit moltes vegades, l'argument i desenvolupament del personatge d'en Wakita és una còpia del de l'Amuro, és a dir, treballa al costat de l'agència de detectius, és aprenent d'en Kogoro, actua com un detectiu, és de l'organització, va ser l'últim dels tres sospitosos en aparèixer, igual que l'Amuro, tot igual. En el seu debut, una clienta li demana una beguda anomenada Highball, que és una beguda que es fa en whisky, i això també passa amb l'Amuro en el seu debut quan un client li demana un bourbon a les roques. O sigui, si en Wakita segueix el mateix argument que l'Amuro, això hauria de ser una pista també, no pot ser casualitat. A part d'això, també diu una frase que es pot llegir entre línies, en la qual mostra certa enemistat o odi cap a en Ram, anomenant-lo dèbil justament perquè el cap ha confiat en ell com a segon de l'organització en lloc del propi Wakita, que ha de fer el treball brut d'en Ram mentre aquest està ocult en algun lloc com si fos un covard. Això a mi em feia intuir que en Wakita era una persona molt important dins l'organització, cosa que es va confirmar recentment, ja que li va disputar el lloc a en Ram temps enrere. D'aquí que en Wakita s'hagi de fer passar per en Ram primer per protegir la seva veritable identitat i fer córrer rumors a través dels alts rangs de l'organització, com per exemple en Jin, i l'altre per atreure a possibles traïdors cap al seu esquer, és a dir, a en Wakita, amb pistes com el del seu anagrama provinent de Time is Money, que farà que se li costin i cometin l'error de picar l'am com li podria passar precisament a l'Amuro. Per últim, dir que si en Ram es preocupa tant per protegir la seva identitat i haver de fer córrer rumors, no té cap sentit que es presentés allà enmig d'agents de l'FBI quan sabia que seria probablement una trampa, primer perquè el cap de l'organització no ho permetria de cap de les maneres i segon perquè el propi Ram no deixa veure la seva cara ni els seus aliats pràcticament, així que és un sense sentit que ell pugui ser en Ram, seria com trair els seus propis principis. I bé, aquí la meva teoria no és res diferent del que he dit en el canal principal, però crec que resumit queda tot més clar, així que crec que ha valgut la pena fer aquest vídeo. Ara us pregunto, què en penseu sobre el que he dit? En Wakita és en whisky o és en Ram? Espero els vostres comentaris a la caixa de comentaris i si us ha agradat el vídeo no oblideu en donar un bon m'agrada i subscriviu-vos. I sense res més a dir, espero que passeu un bon dia, salut i ratafia per tothom. Fins al pròxim vídeo.